Avui ens visita al plató del Nacional l'Amanda Mauri. Ella és especialista en estudis de gènere, de fet és investigadora, lidera projectes artístics i, a més, col·labora en diferents mitjans de comunicació com a articulista. Acaba d'escriure el seu primer llibre, Museo de las ausentes, usos políticos del duelo. I per això és aquí. Bon dia, Amanda. Bon dia. Què tal estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí. Doncs comencem una mica pel principi. El llibre s'inicia amb un fet que et va succeir a tu a Grècia. Què va passar exactament a l'illa de Naxos? A l'illa de Naxos, aquest mateix estiu, fa just 10 anys d'aquell fet, jo estava de viatge amb uns amics, teníem 18 anys, ja havíem acabat els estudis, i era una mica el viatge iniciàtic abans d'anar a la universitat o cap a on anéssim cadascun, no? I en un moment, en aquesta illa, ens havíem dividit en un cotxe i un quad. Tots els meus amics anaven en un cotxe i jo anava darrere d'un amic en un quad. Anàvem segons, seguint el cotxe, i ens vam quedar sense benzina. El cotxe no se'n van adonar, van seguir, nosaltres ens vam quedar en una cruïlla, no? I en aquell moment d'inconsciència vam decidir, ostres, no tenim cobertura, potser no saben on ens hem quedat, no sabran tornar. Jo vaig ser la que li va dir al meu amic, per què no vas tu emputxant el quad cap avall, jo em quedo aquí i si tu omples benzina em vens a buscar, però si els nostres amics s'han anat cap al cantó, quan tornin em recolliran. Inconsciència. Em vaig quedar sola i no va ser fins al cap d'una estona, això era una carretera rural, on no passaven cotxes, hi havia un descampat, i a poc em vaig anar adonant a poc del que havia fet, que estava sola, amb 18 anys, amb uns shorts, amb un punt d'infantilitat inconscient, i llavors va passar un cotxe amb dos homes, se'm van quedar mirant i van seguir. I al cap de 5 minuts jo ja anava una mica neguitosa, m'havia posat de peu, intentava pensar cap on aniria, i llavors va tornar al cotxe amb aquells dos homes i molts més en el cotxe. Jo recordo que l'escena és una mica borrosa en la meva memòria perquè encara avui no sé quants homes n'hi havia, només recordo la sensació de dir quants són? No pot ser que siguin tants, com han capigut en aquest cotxe? Llavors van començar a sortir, duien un bat de beisbol i, clar, parlaven en grec entre ells i jo no entenia el que deien, però sí entenia que amb mi no parlaven entre ells i em miraven i s'anaven desplegant i s'anaven acostant, però tot era una mica una broma, vull dir, no van anar... Jo sabia molt bé què estava passant, no? Però no van anar directament. Van anar com... Es va anar calentant allò i en un moment, sense saber molt bé com, vaig decidir que havia de començar a córrer cap a on havia anat el meu amic, però rient-me, com si el meu amic encara estigués allà. Vaig començar a parlar-li, a dir-li, ei, tal. Em va començar a seguir un, però ja quan va veure que, ostres, que això era estrany, que jo reia, per tant no tenia por, pot ser que hi hagués més gent allà, no ho sé, no em va seguir més i jo vaig arrencar a córrer i al final vaig trobar el meu amic. Però va ser una experiència estranya no només per la por que vaig sentir, sinó per la familiaritat d'aquella por, el saber reconèixer què estava a punt de passar, tenir tan clar quin era el guió, tenir tan clar que jo era una víctima i també com d'aquella manera que aquella por no va ser una cosa causada per aquella circumstància en si, sinó que era una por que jo ja arrossegava. I em vaig preguntar, com és que heredem d'alguna manera aquesta por? Aquesta escena que descrius, tinc la sensació que totes l'hem viscut d'alguna manera, en un moment o altre, no a Naxos, però d'alguna manera és molt familiar, no? Aquest moment de por, de saber que estàs en perill o que pot passar alguna cosa, no saps ben bé el què, però és això que dius, que és molt reconeixible aquesta por que dius que heredem. Tot i que finalment no es va produir una agressió com a tal, en el llibre dius que no saps si va sortir-ne il·lesa. Sí. Per què? Precisament pel que comentaves de pot ser que sigui en Naxos, pot ser que no, pot ser que realment al final t'hagi passat, com passa tants cops, o pot ser que no, que hagis tingut sort, que hagis tingut sort de poder-ne sortir, que no t'hagi passat, però d'alguna manera sempre hi ha com un condicionant sobre la forma en la que s'aprèn la feminitat, hi ha com una mena de clàusula escrita, però amagada, que té a veure amb la por, amb totes aquestes advertències des que són molt petites, totes aquestes representacions culturals, contes infantils, compte quan vagis sola de nit perquè et poden fer alguna cosa, mentre que els nostres germans és compte
no condueixis si veus, no? Coses que tenen a veure amb ells, amb decisions pròpies. En canvi, a les dones és compte amb el que et pugui passar arran de decisions dels altres. I dic que no vaig sortir-ne il·lesa perquè d'alguna manera jo sí vaig sentir que una part de mi es desdoblava en aquell moment. A més, recordo, això ja és bastant una mena d'il·lusió o de deliri del moment, recordar unes veus de dona com parlant sobre la meva mare un cop jo hagués mort, dient, ostres, pobreta, pobreta, el que li van fer a la seva nena. I d'alguna manera que ella ja va haver una part de mi que no va saber superar el que m'estava a punt de passar i no em va passar. D'alguna manera jo, fins molts anys després, em notava d'una forma molt física la mateixa por, o sentia unes passes darrere meu i m'espantava molt, o notava que d'alguna manera el que m'havia passat no havia acabat quan va acabar l'agressió que no es va produir, sinó que d'alguna manera em va parasitar la imaginació. Per això dic que no vaig sortir-ne il·lesa, perquè hi ha una part de la imaginació que va quedar atrapada allà. Deixa petja, no?, aquestes experiències. El llibre arrenca amb aquest fet traumàtic que et va passar, però no és una novel·la. De fet, és un assaig que barreja testimonis, memòries i vivències personals com aquesta. Què hi podem trobar, per algú que no l'hagi llegit? Hi podem trobar, com bé dius, un assaig híbrid. És a dir, un assaig que també és altres coses, que és una barreja de gèneres. No volia fer un llibre acadèmic, tot i que en un principi sí havia... En un principi, fa 4 anys o així, quan m'havia plantejat escriure sobre el dol i sobre el feminisme i sobre les possibilitats polítiques d'apropiar-nos del dol i de la pèrdua, ho volia fer sense parlar de mi, parlant només de teoria, de crítica d'art i ja està. I no va ser fins fa un any i mig o així, que és quan vaig començar a escriure aquest llibre, Museo de les ausentes, que d'alguna manera la vivència personal va cobrar sentit. No un sentit terapèutic per mi, sinó un sentit literari pel llibre. Ostres, aquest llibre tindrà molt més sentit si utilitzo aquesta part testimonial per, d'alguna manera, emmarcar-lo. I també perquè jo crec que hi ha una qüestió d'autoria de que quan ens inscrivim a nosaltres mateixes com a autores dins un llibre, també ens tornem molt més responsables del que diem. Com que d'alguna manera no vas d'objectiva, reconeixes una subjectivitat però alhora també un grau de responsabilitat més gran. I és això, hi podem trobar reflexions de teoria, hi podem trobar crítica d'art, perquè em recolzo molt en idees metafòriques i en aquest espai més simbòlic que l'art i la literatura i la imaginació i la fantasia ens poden dir que anàlisis sobre el poder més racionals potser no ens diuen. Una mica de ficció, també, i sobretot jo crec que una barreja molt única per abordar un tema d'una manera que només podia abordar així. No la podia abordar ni l'experiència de Naxos ni la teoria sobre un dol polític, no les podia abordar d'una manera més plana o estrictament acadèmica. Sento que hi havia de posar una cosa més experimental, potser. L'amenaça és un llenguatge universal per a les dones? Aquesta és una de les preguntes que em vaig fer arran de Naxos, perquè jo parlo de com durant el viatge a Grècia el grec sempre era una mica trampós, perquè jo, si no hi parava atenció, sentia que tenia una mica com els ritmes del castellà, no? Semblava que entenia, però a la que em ficava a escoltar de veritat o algú m'interpel·lava directament, veia que no tenia ni idea. Però, clar, tot i així, no sé si l'amenaça és un llenguatge universal o si la violència potser és un llenguatge universal, però no hi ha dubte en què hi ha certs gestos que crec que sí que tothom entenem. Sí crec que l'antropòloga Rita Segato, que menciono en el llibre, fa una anàlisi brutal dels feminicidis de Juárez, de Ciudad Juárez, i ella parla de com els feminicidis i la violència sexual són una mena de llengua franca universal, però que cada context té les seves declinacions, els seus accents, les seves traduccions concretes. Crec que aquesta tensió entre el que és universal i el que és purament contextual sempre està allà, però es va retroalimentant, potser. La portada és bastant curiosa i no sé si l'he interpretada bé. És una il·lustració, o sigui, veig que és les cames d'una dona que porta faldilla, una faldilla que potser és una mica curta, vermella, té els dits creuats i li raja sang
no sé si interpretar que és la regla, que ha patit una agressió... O sigui, aquí veig com unes ombres fosques. La trobo, o sigui, d'una bellesa, però alhora m'incomoda. Clar. I no sé, o sigui, explica'm una mica què volies transmetre amb aquesta portada, que és tan potent, no? I que té aquests vermells, aquest negre, aquestes mans amagades... Ves que és exactament tot el que acabes de dir, eren els motius pels quals aquesta portada la vam triar conjuntament amb l'editora de Paidós, l'Elisabet Navarro, i la directora d'art, i és un oli d'una pintora mexicana que es diu Mónica Loya, i ens va agradar molt precisament per això, per aquesta ambigüitat, aquesta impossibilitat de resoldre el significat, un únic significat mirant-la. Tenia tots aquests, sí, com aquest sentit de la regla i, per tant, una certa irreverència o una certa apel·lació al cos i a l'accessibilitat del cos, però també té aquesta lectura de, ostres, això pot ser una agressió sexual. Els dits creuats semblava que fos algú demanant que no em passi res, però també pot ser algú que està dient una mentida. No sé si te'n recordes quan eres petita, en el col·le, quan dèiem una mentida, creuàvem els dits rere l'esquena. Per tant, pot ser algú que també està mentint. És a dir, m'era difícil veure aquesta imatge i pensar que el personatge, aquest personatge femení, era només una víctima o només una autora irreverent, diguéssim. I és el que m'agrada de l'atenció del llibre. A més, té una lectura una mica infantil o molt juvenil, si vols, amb aquesta faldilla curta, i això també em recordava una mica a tota l'experiència de Naxos, una dona una mica entre ser nena, ser dona, en una situació ambigua de la que acaba sortint-ne però també hi torna quan escriu el llibre, i sí, em va semblar perfecte pel llibre. Ara que dius això de la faldilla curta, quan explicaves el que et va passar, o sigui, m'ha sobtat que remarquessis que duies una faldilla curta, no? Com si dur una faldilla curta ja... Uns shorts, de fet. Uns shorts, perdó, uns shorts. Uns shorts curts, sí. És igual, no? Vull dir que... Sí, a més, recordo que era una cosa que remarcava molt jo en el meu record, no només en el llibre, que insisteixo molt en els... portar uns shorts, sinó és una cosa que inclús en aquell moment, quan em vaig veure sola i vaig començar a prendre consciència del que se'm podia venir a sobre, recordo que era molt conscient dels shorts, de que portava els shorts. I crec que això jo crec que té diversos significats. El primer és et veus molt exposada, de cop i volta veus el teu cos molt vulnerable i molt exposat, però també jo crec que respon a tota una tradició de com s'ha representat la violència sexual. Sempre no és estrany que quan es parla de violacions o feminicidis, a la premsa, per exemple, o a la literatura o a l'art, es parli molt de com anava vestida la víctima. En el llibre hi ha diversos casos de feminicidis que explico on es remarcava molt a la premsa això dels anys 70, que encara era més morbós tot, no? I sí, crec que la forma en la que encara anem vestides les dones té un punt de lectura de... Bé, clar que no s'ho ha buscat, però et diem que portava això, no? Inclús té un punt morbós de... Ja no fent lectura sexualitzada d'uns shorts curts, sinó jo més aviat en el llibre em sobtava... Eren uns shorts molt de nena, eren uns shorts molt infantils que m'havia posat perquè no tenia més roba i eren antics i clar, era una mica com encara fer més front a la violència tan extrema i alhora a la vulnerabilitat d'ostres, i a sobre era molt jove. I aquí jo afegiria una mica la culpabilitat, com d'autoculpar-te de dir és que a sobre anava amb pantalons curts, vull dir que... Clar. En fi. Una cosa que jo remarco molt de que inconscient vaig ser de quedar-me sola, no? Vale, sí, va ser inconscient, però clarament no t'ho vas buscar, no? Clar. Com estrena la violència a les dones, els feminicidis, i l'art en un mateix llibre? Crec que ficant-les en relació de pregunta i resposta, és a dir, davant d'una situació de tantíssima violència, de tantíssima mort, de tantíssima pèrdua, de tant de dol, o més aviat de tant de dolor, necessitem d'alguna manera transitar
transitar tot aquest dolor i convertir-lo en un dol, és a dir, convertir-lo en un procés de reparació que acabi posant les coses en el seu lloc. El dol és una mica com un procés simbòlic i lingüístic gairebé, és com donar significat al buit que abans no tenia paraula, no?, per descriure'l. I jo el treno, l'art, intentant-hi trobar un principi de resposta a com podem polititzar el dol, com podem convertir tot aquest dolor, aquest no entendre la violència, que és també part de la seva brutalitat, és que no podem entendre, en el fons, per què ens passa, què diuen els agressors entre ells, què els hi passa pel cap per entre tants intentar violar una noia, no? I l'art crec que conjuga precisament en aquest plànol com simbòlic, afectiu, psíquic, gairebé, conjuga totes aquestes foscors i contradiccions i pulsions per les quals no tenim potser paraules racionals, però crec que sí comença a esbossar maneres de resistència o de llenguatge, potser, per buscar paraules que ens falten. En el llibre parles molt d'aquestes dones absents que han estat assassinades. De fet, les recordem sovint a les manifestacions, sempre. I hi ha una frase que dius, o un aforisme, una frase, una màxima, que dius: recordar a las asesinadas implica reconocer que nosotras también podemos desaparecer. Sí, em sembla una base fonamental del feminisme és construir aquest espai en el que totes hi podem entrar per fer front a aquesta violència amb la qual ens relacionem des que som petites d'una forma més conscient o més inconscient, i sobretot aquesta por. És a dir, jo crec que des del moment que reconeixem que els feminicidis són una circumstància política, són un fet sistematitzat, no casos aïllats, ni accidentals, ni fruits d'unes circumstàncies particulars, sinó una tendència social, no? També sabem que per a la nostra identificació amb el gènere femení, com a dones, estem exposades a aquest tipus de violència particular. Per tant, reconèixer els feminicidis no és només plorar les mortes, és també saber que nosaltres som part d'aquesta comunitat que pateix aquesta vulnerabilitat. I en comptes d'enfrontar-nos-hi soles, o en comptes de tancar-hi els ulls i ignorar aquesta violència, trobo que pot ser un punt de partida per a una resistència col·lectiva el juntar-nos-hi i transitar el dol juntes. Afegeixo un altre aforisme que m'ha cridat molt l'atenció, una frase, una màxima, que dius: llegar a ser mujer, boyera, marica o puta implica imaginar nuestra propia muerte en cada escena macabra, en cada película, cuento o recorte de periódico. Sí, a més, crec que aquesta frase apel·la molt a una de les idees del llibre, que és la de l'aliança. El feminisme no ha de ser una casa amb murs en els que quatre decideixin qui entra o qui no hi entra. Ho tenim molt present amb les arribades trànsfobes d'alguns tipus de feminisme. I crec que el feminisme ha de ser un espai on ens ajuntem, on dialoguem i on es creïn aliances entre realitats diferents, diferents però afins, és a dir, realitats que es puguin ajudar les unes a les altres. I trobo que en aquesta por, en aquesta saber-nos vulnerables a la violència patriarcal, i són moltes, són les dones, són els mariques, són les putes, també són les diguéssim, desnonades pel sistema, les que no entren dins de les fronteres del sistema. Crec que el feminisme ha d'estar allà, ha de ser capaç de parlar una llengua pels marges, no només pel centre. Què li diries a una persona que no se sent feminista o que fins i tot se sent incomodat pel feminisme? Una persona, vols dir un home, una dona o qualsevol persona? No ho sé, ho vols distingir? Creus que és... Jo sempre, no és que ho vulgui distingir en un sentit teòric, però apel·lant com a l'experiència pròpia, sempre que m'he trobat amb alguna dona que m'ha dit doncs jo considero que jo mai he tingut por, això del que em parles no té cap mena de sentit, sempre acabes trobant un punt en el que sí ho has sentit, no? O si has sentit un tracte desigual o has sentit que potser havia de fer-se càrrec d'unes cures que als homes no se'ls exigien, o que és veritat que potser no sent la por però perquè hi batalla cada dia i cada dia fa una creuada del no tenir por, mentre que l'home no es planteja si té por o no té por. En canvi, i també apel·laria una mica, això tant per l'home com per la dona, vull dir, per tothom apel·laria una mica a un sentiment de comunitat i de solidaritat. Bé,
potser tu no has tingut el privilegi o has tingut la sort de no sentir mai la violència ni la por, però això no treu que tantes altres sí. No vols ser part d'aquest canvi, no vols ser part d'aquesta comunitat que treballi per un bé comú compartit i no tant per una sort teva individual i seguir-la conservant. Crec que, en el fons, la resposta a les persones que neguen del feminisme és una qüestió molt senzilla, és doncs escolta i intenta creure en les experiències que t'estan explicant altres persones que han viscut, encara que tu no les hagis viscut. Creus que el llibre incomodarà algú? O t'has trobat alguna porta tancada o algun comentari... Algú que no acabi d'entendre el teu discurs? Sí. O sigui, m'he trobat amb... He de dir que estic molt contenta amb la recepció del llibre. També suposo que al ser un assaig teòric i també té un públic més reduït i suposo que s'hi acosta gent que de primeres ja confia en trobar-hi alguna cosa interessant, però sí he trobat certs escepticismes a l'hora de bé, però de quina violència em parles? De veritat tens por o de veritat has tingut por en algun moment? Però crec que una de les coses que té el llibre és que he intentat jo ser molt honesta i sempre apel·lar o dialogar amb artistes que també jo considero que les seves obres són molt honestes. Per tant, no crec que hi hagi engany i si algú llegeix el llibre no crec que es senti... No crec que tanqui la porta a les idees del llibre, però el d'incomodar és una cosa diferent i no em sabria greu que incomodés el llibre. Ja m'agradaria, vull dir que el llibre provoqui algunes coses, tractar temes molt incòmodes. Jo tinc gent molt propera que ha llegit el llibre i que estan d'acord amb les idees del llibre, però que m'han dit em va costar passar de les primeres 10 pàgines perquè no sabia si estava preparada o preparat per llegir-ho. Però un cop segueixes no fa tanta por. I cap al final del llibre tu decideixes tornar, no? Dius que una debe volver donde todo ocurrió. Sí. Per què creus que vas necessitar tornar? Em vaig adonar... Això no era una cosa que tenia planejada. En general no escric sabent on arribaré. Escric sabent més o menys en quina direcció vull anar en el moment immediat, no? Però on acabaré, i en aquest llibre menys, no tenia ni idea. I em vaig anar adonant, mentre escrivia, que sí, que un retorn era necessari. I havia pensat inicialment en tornar realment a Naxos i buscar la carretera, i mentre escrivia m'adonava que la realitat, la literalitat, no era el que jo buscava ni el que necessitava, que el retorn era un retorn simbòlic, un retorn escrit. I això té a veure amb el fet d'haver escrit un llibre partint d'una experiència en la qual a mi se'm va, i jo mateixa em vaig categoritzar com a víctima. I el llibre em permet sortir d'aquesta casella de víctima i convertir-me en autora. I el ser autora d'un material adquireixes una autoria, una potestat, un poder que com a víctima se t'havia negat de donar sentit a les coses, de posar les paraules, de dir això significa això anirà així, que és molt emancipador. Per tant, al final vaig concloure que el retorn que necessitava, perquè necessitava tornar-hi, era un retorn en la metàfora, en la imaginació. Jo crec que és una bona manera d'acabar l'entrevista si ens llegeixes un fragment, el que vulguis, per animar la gent que el compri i que el descobreixi. A veure si el trobo. Vale. Pobrecita, susurraban en mi cabeza unas voces de mujer mientras los hombres estrechaban el cerco. Pobrecita, lo que le hicieron a su niña. Las voces señalaban a mi madre, en un tiempo futuro, indeterminado, en el que yo ya no estaba porque no había salido del arcén. Pobrecita. Repetían a media voz y mi madre fingía no oírlas. Tal vez no las oyera. Era una madre nueva, una madre otra, perpleja y destrozada. Un poco oída, ella también, muerta en mi ausencia. No he vuelto a oír a esas mujeres. He recordado sus palabras, pero no me han hablado directamente. No desde que lo que pudo haber ocurrido aún podía suceder. Mientras yo rodeaba en círculos incompletos, mitades de círculo cada vez más grandes, el coche negro o gris. Buscaba una salida y los hombres se desdoblaban ante mis ojos. Imposible precisar qué resorte regía mis movimientos en ese instante. Mis piernas andaban solas, un baile de lobos midiéndose para evitar el asalto, o como último recurso para saldarlo rápido. Lo que le hicieron. El miedo fue real.
El reconocimiento de la situación fue real y también su aceptación. No así los golpes. Los golpes no llegaron. El balanceo del bate prometía una violencia que no culminó. No alcanzó el grado total que anunciaba. Y sin embargo, es inexacto afirmar que el ataque simplemente no ocurrió, o que por no llevarse a cabo con éxito hasta el final, ocurrió solo a medias. No es cierto. El final sucedió, pero no realmente. No en el mismo espacio temporal que mi cuerpo, que logró escapar y permanecer a salvo, sino en otro, diferido o proyectado como una posibilidad desconocida, cuya realización parecía tan solo eso, cuestión de tiempo. Los golpes no llegaron, pero su ausencia parasitó mi imaginación. Me obligó a esperarlos. Estuve a punto de caer al vacío y por eso habito desde entonces un mundo que son dos, el ahora y el entonces, el aquí y el más allá, con un ojo puesto en la realidad y el otro en la ausencia, cuerpo y espectro a la vez. Un mundo del que ahora me desprendo poco a poco y lo extiendo como un manto sobre el lugar que casi me vio desaparecer. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, pel teu Alba. temps. Merci. Museo de las ausentes, usos políticos del duelo, de l'Amanda Mauri.